Diumenge d'Enduro a la Bastida de Tost, on avui se celebra la primera cursa de la Copa Catalana d'Enduret i l'esperat debut de la Copa Catalana d'Enduro Clàssica. Per les pluges ha estat bastant, una mica divertit perquè les especials patinaven a primera hora bastant, però al final de dia s'ha quedat molt, molt divertides i ens ho hem passat molt bé i he pogut guanyar. Al principi estava tot molt moll, les crones molt molles i tot, el rally també, però bueno, hem seguit endavant i l'hem fet molt bé. Avui la cursa l'he fet amb un lideratge molt bo, encara que les crones estaven una mica que relliscaven i ha costat una mica. Relliscava una miqueta la crono, però després ja la crono estava superbé. Aunque a la segona he relliscat una miqueta, però després m'he aixecat ràpid. Ha anat molt bé perquè m'ho he passat molt bé. He quedat primer i m'ha agradat molt les dues cronos, i el tram també m'ha encantat perquè hi havia una pedra que era bastant difícil i m'ha agradat molt. Bé, m'ha anat molt bé, el ratll era molt bonic, però també tenia trossos tècnics. Les cronos eren molt maques i al dematí patinaven bastant perquè a causa de les pluges d'ahir. Pràcticament he estat tot el dia liderant la carrera i m'ho he passat molt bé. Mig centenar de pilots participen avui a l'Enduro Clàssiques. En parlem amb el seu delegat, en Jordi Escamilla. Bon dia, Jordi. Hola, bon dia. Quina valoració fas de la cursa d'avui? Vale, en principi molt bona, però la gent ha acceptat molt bé la proposta que hem fet per primer any i bueno, l'organització ha anat bé, tot ha anat bé, la cursa tot bé. El campionat té bona pinta que anirà millor, inclús. Quines categories hi ha i quin tipus de motos hi poden participar? Vale, tenim 5 categories. Les més antigues són les fins al 77, Després tenim la categoria 80 centímetres cúbics, que són una clàssica de tota la vida. Després ja tenim més modernes, que són fins al 89, fins al 90. I tenim una categoria que és la Evo, que és una categoria que entren les motos que per reglament no entren al normal, al campionat normal. Quin perfil de pilots hi poden participar? Hi participen? Aquí són pilots a partir de 35 anys i la mitja són de 45 cap amunt. Els que corren realment, o sigui, són clàssics, clàssics. És el que volem, no? Que siguin motos i pilots clàssics. Coneguem ara els protagonistes de la Copa Catalana d'Enduro Clàssiques, els pilots i les seves motos.
Això és una TM80 del 1991 i com a particularitat té que, bueno, comparteix xassis amb la 125 i potser podríem dir que és la 80 per excel·lència, diguem, o la més desitjada per la gent. Aquesta moto és l'any 76 i la tinc tota d'origen. Aquesta moto feia 30 anys que la tenia guardada i doncs ara que em van fer la categoria aquesta de clàssiques, doncs la vaig treure. Porti les triveres d'origen, l'única cosa que ha canviat és el carburador. El carburador sí, perquè portava una marca Ving i no hi ha tant material ara per reparar-los. I uns bons amortidors a darrere i tot el que més és quasi bé d'origen. La careta, asiento, dipòsit. El que he trobat és l'ambient, no? L'ambient molt agradable, tinc diversos amics aquí també que hi participen, l'entorn, també l'atmosfera que hi ha i el recorregut avui ha estat molt maco, no? Molt entretingut, bastant tècnic també per ser el que era i al final jo crec que una part exigent bastant. Les crones també molt maques i bueno, al final pues, el més important és que ens ho hem passat genial, hem estat sobre la moto, una moto que jo quan era petit la portaven els grans, i ara competir amb ella doncs em fa certa gràcia, no? I bueno, és algo nou, la veritat és que molt bé. Sí.